No tenim una setmana força intensa en quant a activitats esportives. Tot i així, els informem de les ofertes esportives que trobem als diferents pobles de la nostra comarca. El dijous 2 de juliol es durà a terme a Canet de Mar un curset a partir de les 6 de la tarda de gimnàstica i ioga a la platja. El preu de cada activitat és de 20 euros. El 4 de juliol, al mateix poble, organitzat per al Club de Pesca La Daurada, es celebrarà un campionat de pesca. A Arenys de Mar, el mateix dia, el Club de Vòlei Arenys, amb la col·laboració de la regidora d'Esports de l'Ajuntament, organitza el tradicional torneig vòlei platja 4x4 i també el Club de Petanca, amb la col·laboració de la regidora d'Esports, prepara pel dissabte 4 de juliol el torneig 3 trons de petanca, on participen els clubs de Sant Vicenç de Montalt, el Club de Mataró i el Club Petanca Cinera. A Llavaneres es celebra l'Open Baixarena de frontenis. Es farà una lligueta per parelles d'aficionats a 9 del matí a 2 del migdia i les eliminatòries es disputaran a la tarda, de 5:30 a 7:30. Finalment, a Vilassar de Mar, el 5 de juliol es durà a terme l'11è torneig de petanca organitzat per al